Se podria fer una entrevista en plan al gos. Tu què penses de la paella? Hola, bonicos, com esteu? Avui no estem en casa, avui estem en el Museu de Ciències Naturals de València. Per què? Perquè estem en l'Expacon. I què és l'Expacon? L'Expacon és un congrés de fantasia i ciència-ficció que se celebra tots els anys arreu del país i enguany s'ha celebrat a València. I estem així perquè Nàdia, que és una de les organitzadores de l'Expacon, ens ha convidat per a fer un vídeo, fer entrevistes, fer el que me doni la gana, com ja sabeu, jo així fent coses random, randomment, tot random. Aleshores, doncs agrair a Nàdia per haver-nos convidat i agrair al xicón que està així darrere gravant, que és Pelayo de la Ruta dels Esmorzars, que si vol saludar, no sé com saludaràs, però bueno, hola. I bé, després eixirà també a fer unes preguntetes també amb mi, així que sense més dilació no vull que enrotllar-me més i endavant en el vídeo. Vull que te definisques en 4 animals. Gato, porque tengo un gato. Águila, porque quiero volar. Perro, porque soy fiel. Y serpiente, porque soy sibilino. Què penses del Satisfyer? Doncs que tot el món tindria que tenir un i sigues dona, home o el que sigui, un Satisfyer a la teva vida. De totes les persones que n'hi ha així, tu en qui voldries fer-te una cervesa? A veure, senyor, a tu on t'agradaria viure? Al passat o al futur? Oh, moltes gràcies. En quin polític valencià te n'aniries a esmorzar? Amb Isabel Bonins o amb Ximo Puig? És que el d'Isabel Bonich el veig aixina dur, o sigui, em dona com... I el Ximo Puig el veig com més proper, aixina de que... I a més que com que està governant igual li puc dir, mira, és que això paga-ho tu i tal, que és millor, que els dels sobres i tal són els altres, però jo no sé, el Ximo Puig el veig més proper. A Isabel Bonich la veig i... que igual després te poses a parlar i tal, i la cosa, i escolta, i és molt simpàtica, perquè gairebé tota aquesta gent, després, de prop, són molt més humans. Però així, jo, quan la veig per la tele, la veig com que sempre sent negatiu, no, això... I el Ximo el veig més calmaet. Quan eres més xicoteta, tu què volies ser de major? Volia ser perruquera, però doncs, quan vaig créixer volia ser costurera, que és allò a lo que estic estudiant, i vull ser ara. Quina actriu t'interpretaria si feren una pel·lícula sobre tu? Hombre, Carrie Fisher, la princesa Leia. Si fores un producte, quin seria el teu eslògan? Siempre extremo, nunca in extremo. Si tingués que menjar només un plat en la teua vida, sols aquest plat, quin seria? Pizza. Si tingués un superpoder, quin seria? A veure, a mi m'agradaria molt volar, sempre he volgut fer això, no? I trobo que amb els llibres ja ho fas, això de volar, no? Pots anar on vulguis, quan vulguis. Però una altra cosa que a mi sempre dels superpoders que m'agrada, però ja seria això més si fos una supervillana, seria poder travessar parets i ser invisible, perquè realment podria fer el que em donés la gana. Què faries si et trobares amb un doble de tu mateix? Ui, m'explicaria la vida i que m'expliqués la seva vera si era la mateixa que la meva, perquè, clar, això de les dimensions paral·leles dona molt de sí, Si tingueres que elegir entre diners o l'amor de la teva vida, què elegiries? Millor l'amor de tota la vida. Sí. El dinero se pot aconseguir, el amor és més difícil. Vegano o carnívoro? Carnívoro. Quina cançó odies però que et saps de memòria? Alguna de Ricky Martin. Quina és la cosa més rara que t'ha passat els últims dies o l'últim mes? Bé, no ha dormit l'última setmana, així que tot és una miqueta estrany. ¿De quin color és un camaleó mirant-se a un espill? El color obviamente sería del mismo color del camaleón que se está viendo en el espejo, obviamente.
que entonces se mira de la misma manera. Pues claro, sí, sí. I per a concloure, vos convideu a que visiteu Hispacon a les xarxes socials. Espero que vos hagi agradat el vídeo. Moltes gràcies a Pelayo perquè ha col·laborat en tot el vídeo i així fent preguntes. Bueno, ja ho heu vist en el vídeo. Mos fiqueu en comentaris què vos ha semblat, aspectes a millorar, li doneu un bon m'agrada i res, mos veiem al pròxim vídeo, que espero que ja, per favor, siguen covers, siguen cançons com està fent fins ara. I res, una besadeta molt forta i una abraçada ben forta. Adeu! Adeu!